La implantació de la jornada contínua escolar és la demanda que ha agafat força de nou arran de la situació de pandèmia a tot Catalunya. Un col·lectiu de famílies que lluiten amb la idea de concentrar l'activitat escolar en els horaris de major receptivitat dels infants. Aquesta proposta no significa una reducció de l'horari escolar, sinó una reorganització dels horaris que contempli 6 hores de classe, de 9 del matí a 2 del migdia, amb dos esbarjos entremig. I a aquesta jornada se li sumarien les 2 hores i mitja de menjador en el cas de les famílies que optin per aquesta opció. A la gent que necessita que els seus fills vagin a l'escola des de les 9 fins a les 4 i mitja ho pot continuar fent de la mateixa manera, però de les famílies que potser poden conciliar millor recollint els fills a les 2, se'ls poden emportar a dinar a casa. I això els afavoreix molt perquè ens ajuda a tenir més temps de qualitat amb les nostres famílies. És una idea que va sorgir ja fa 2 anys i que de fet es va implantar a 25 escoles de Catalunya com a prova pilot. El resultat, un 90% de mestres i famílies implicades no voldrien tornar a la jornada partida. I el rendiment acadèmic dels nens no varia. Això vol dir que no empitjora, no? És exactament el mateix fer-ho tot junt que fer-ho partit a nivell acadèmic. Aquestes 25 escoles, però, no són cap excepció a nivell estatal, ja que a l'estat espanyol 8 de cada 10 centres ja tenen la jornada contínua implantada des de fa anys. Que la gent que no s'hagi de quedar al menjador, doncs amb 2 desplaçaments al dia ja faran. Ara moltes famílies en fem 4. No? I ara en època de sanitària que necessitem menys aglomeracions, si es distribueixen les sortides en diferents horaris, a part de que facilita a totes les famílies adaptar-se als seus horaris laborals, a part evita les aglomeracions dintre de les sortides. Aquest moviment que ha agafat força arran de la situació de pandèmia compta amb diverses comissions repartides per tot Catalunya. I a Molins de Rei, hores d'ara, cada centre educatiu, excepte l'Escola Estel, té una comissió que treballa per donar a conèixer i implantar la proposta. En falta d'informació. Quan els hi comences a explicar, aleshores, doncs no està malament. S'havien confós moltes vegades i es pensaven que era com la intensiva. La possibilitat de conciliació familiar, l'adaptació dels horaris als ritmes dels alumnes, la lliure gestió del temps lliure dels infants o la disminució de les despeses són alguns dels avantatges que la plataforma presenta. Tot i això, hi ha certes reticències dins de la comunitat educativa. Hi ha molta gent detractora que ens explica que els nens petits fins a les 2 del migdia és esperar massa per poder dinar, no? I mengen cada 3 hores, no? I els nens es regulen superràpid. Aleshores està vist i demostrat que els nens no passen gana i que no se'ls fa feixuc. Hi ha gent que li preocupa la falta de contacte amb la mestra a l'hora de sortir, aquell feedback que reps de la mestra sempre. I de les escoles que han fet la prova pilot ara, es veu que s'han buscat maneres a les 9 del matí o d'altres maneres per obtenir aquest feedback que fins ara tenim. Que si passen tota la jornada amb la mateixa mestra, aquesta mestra pot anar regulant els temps i intentar que les assignatures o les matèries que necessiten més concentració es vagin intercalant amb d'altres que són més lleugeres. La plataforma està treballant, doncs, perquè aquesta proposta, que s'està començant a donar a conèixer, se sotmeti a votació d'aquí un mes, el 14 de desembre, perquè siguin les mateixes famílies les que diguin el què sobre aquesta possible reorganització de la jornada escolar.